Llavors seria interessant fer algun tipus de consultoria o auditoria de cara a l'empresa per veure quin tipus d'estratègia, no? Seria més adequat. Nosaltres sempre, a veure, les empreses, i si ens centrem, com estàvem dient o com estaves preguntant en comerç, en l'empresa petita, té una capacitat tecnològica que és la que és, pels seus propis recursos. No pot tenir una empresa de 10 treballadors, no poden ser 5 del departament tècnic, no? Evidentment s'ha de vendre, evidentment s'ha de fer factures, etc. Per tant, creiem que és important que una part ho tinguin subcontractat. L'empresa el que ha de tenir clar és la seva estratègia i què vol aconseguir, com dèiem abans. Si vol vendre per internet, ha de tenir clar què vol fer i on vol arribar, a quin tipus de clients, en quins productes. Però la part tecnològica nosaltres creiem que és una eina per aconseguir-ho, no és la finalitat ser un expert en l'eina, sinó el que ha de ser un expert és en el seu negoci. Si és vendre sabates, en vendre sabates. Per tant, és bo tenir experts que l'acompanyin. Però també és bo que aquests experts l'acompanyin en l'àmbit d'adaptar-se a l'estratègia, no que l'estratègia es tingui que adaptar a la tecnologia. No sé si m'explico, és a dir, és bo que tingui uns bons assessors que l'acompanyin, que l'ajudin, però que intentin adaptar la tecnologia a les seves necessitats, no al revés.